Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un local al carrer Major. Fixeu-vos, es tracta d'aquest d'aquí, a la plaça de Sal. Acompanya'm, càmera. La part de l'entrada, fixeu-vos, està al costat d'una botiga de Carmels i estem a l'eix comercial. Cap aquí arribem cap a la zona de Mont-rebà i al costat de la plaça Sant Joan, on també hi ha l'església i justament es diu plaça La Sal. Fixeu-vos entrant la decoració que hi ha actualment. Això ho podríeu canviar o ho podeu mantenir perquè teniu l'oportunitat de tractar-ho amb l'antic inquilino que hi havia i la veritat és que ho tenia força boniquet. Fixa't tot el mostrador principal. Aquesta és una distribució que van fer ells, que la veritat està bastant acertada. Teniu aire condicionat, la reixa, llums LED, tenim una pantalla de televisió, veus, més mostradors, creperes. Aquí tenien el que era venda d'alimentació takeaway, feien gelats, creps. Llavors teníem un petit sòtano que en principi no s'utilitza per res. Aquí és una espècie de magatzemet que té pique per limpiar, preparada així una mica per alimentació. Té neveres, congelador. I si pugem les escales, tenim 5 plantes més. La veritat és que tenim aquí on antigament hi havia una cuina allà al fons, que actualment no hi ha res, ara és com a magatzem. Tot això d'aquí ho buida, realment el tindreu buit. I si puges una planteta més, trobarem el que serien les oficines. Les oficines serien això d'aquí. Aquí, bàsicament, és un edifici que no és dels nous, però sí que es va reformar tota la coberta, tota la fatxada de la part de darrere, i la façana principal és on tenim l'entrada de la botiga, diguéssim, que és la part més maca. Més maca i més productiva. Doncs bé, companys, si esteu interessats en muntar un negoci aquí a Lleida, podeu trucar al 973 10 22 86 i jo i els meus companys us ensenyem aquest preciós local. Fixeu-vos, això és la part de darrere, està fet tot en pladur, està tot forrat, el mobiliari, té l'extintor, tots els magnetos, tot el sistema, tot el cablejat. Tenim aquí una màquina de gelats Carpigiani, si a algú li interessa la maquinària a part també podríem parlar-ne. Creperes, borroferes. Doncs molt bé, companys, aquí podeu muntar el vostre negoci i començar una nova feina. Ens veiem aviat.